dia més. Espera, digues Lluís que està fent una foto. Em fa il·lusió tenir la Gisela aquí amb nosaltres. Sí, doncs com dèiem, per exemple, en el cas dels ronyons, seria un cas molt típic, o inclús infeccions d'orina, i ens hem trobat amb que hi ha temors darrere això, molta por, o sigui, moments d'incertesa. Què és el que hem de fer? Jo ho recomano, sobretot, i més ara que estem molt amb el tema del ioga, de pilates, no sé si en practiqueu o no. No. És que ella és una fan del ioga. Jo us ho recomano. Vale, doncs sí. Crec que, no sé, però jo em sento superpetosa amb el tema del ioga. Crec que no ho sabré fer, això. Bueno, jo penso que és com, o la meditació, no? Molta gent diu, ens creem expectatives molt altes i en veritat és provar-ho. Perquè un cop ho proves és com tot. Ja està. Fem ioga, tu. Vinga, doncs a fer ioga pels ronyons. Exacte. A més, hi ha alguns aliments que ens poden ajudar també. Com per exemple són els fruits vermells, perquè actuen com antibacterià. De fet, molta gent que ha tingut còlics nefrítics o infeccions d'orina ja els hi han recomanat. Per tant, són una bona opció. Bueno, i el que vull dir, quan em referia a fer ioga i pilates, etc., és pel fet d'escoltar-nos a nosaltres, de que cada dia tenim més oblidat el connectar amb el nostre cos i les nostres emocions. Aquestes activitats és el que ens faciliten. Vale, un altre òrgan que pot estar afectat és l'estómac. Molt bé. Quan ens pot fer dolències a l'estómac? Doncs quan ens costa adaptar-nos a noves situacions, per exemple. De fet, és que, esclar, hi ha un cas que ens ha passat sempre a tots i de fet té tota la relació del món amb això que dius, que jo em sorprenia tant que una cosa pogués anar relacionada amb l'altra, però clar, quan ens donen una mala notícia, quan estem nerviosos i tal, tenim mal de panxa, sí senyor, i no ens entra res i a vegades hem d'anar al lavabo fins i tot, perquè és molt curiós. Bueno, de fet, l'estómac el que fem amb els aliments és digerir. Quan hi ha una situació, unes emocions que no hem digerit bé, és quan tenim aquest nus aquí a l'estómac que no ens deixa ni menjar ni ens ofega inclús, no? Hosti, molt fort. Alguns aliments que ens poden anar bé, per exemple, quan tenim aquesta sensació d'acidesa, són el vinagre de poma, que el podeu posar a l'amanida, i és un bon substitutiu del vinagre de vi, que és un molt corrosiu. No el de vi? El de vi és un corrosiu i llavors fa un efecte molt... Però, Astrid, t'adones que no és res bo? Res. És a dir, ha tret de la fulla de l'enciam i de l'espinac... Escolta, no, el que passa que jo aquí fumo... O sigui, el que intento és dir coses... El vinagre de vi no fotis, Astrid. No, fatal. El vinagre de vi a la cuina per netejar les olles cremades. I ja està. He tret el de Mòdena perquè portava massa sucre i he posat el de vi i tampoc està bé. Compra't el de poma, que és més car. I d'aquí 2 setmanes em diràs que la pena, perquè la poma... Oi, és que no és no, però de veritat, el gust és semblant, O sigui, no notaràs la diferència. No, ja, però que m'ho diguin. Bueno, en fi, què més? Vinga, un altre òrgan que pot estar afectat per temes emocionals. I aquest segur que molts us hi vereu afectat, encara que no es nota a simple vista, però és per culpa de l'estrès laboral. I l'estrès laboral ens afecta directament al fetge. El fetge? Sí. Així és. El fetge, com sabeu, és una glàndula molt important. Si veus el qual també, Això ja no crec que... Així és. Fem molts detox, amb l'alimentació vigilem molt, però tot i així hi ha una part molt important que és aprendre'ns a conèixer a nosaltres mateixos i sobretot quan reprimim emocions. Quan tenim ira reprimida, quan tenim ràbia, totes aquestes emocions associades, provoquen mal de... Sí, comencen a haver-hi afectacions. Potser, o una... Bueno, provoquen moltes toxines i el fetge és una glàndula molt gran que les gestiona, i aleshores allà s'acumulen. Quantes vegades hem fet un somriure fals i per dins... Perdona, quantes vegades hem somriure fals? Aquesta és la pregunta, perquè esclar... Exacte. Mare de Déu. Nosaltres, mira, engeguem el micro, Bon dia! I l'apaguem i... Doncs així és. Deprimits. Vale, llavors, alguns aliments que ens va bé són els... els... No, poca broma, però és que això... És molt sèrio, és molt sèrio. Però clar, és molt difícil alliberar-nos d'aquest estrès. Clar, aquí ve, què fem, no? Per això estem proposant aquest servei a Vitampleni. La tinc ben ensenyada, És un vídeo, és un vídeo. Doncs això, per sobretot aprendre a comunicar-nos i a saber identificar quan estem actuant així. Jo crec que tots, avui dia, en la societat que estem, i a més amb el tema de la comunicació, xarxes socials, etc., tots hauríem d'anar potser a no sé si un psicòleg o algú que pogués parlar i que ens pogués fer de coach una mica de com gestionar tot això, perquè imagina't, no?, que
per exemple, amb el tema de les xarxes, que està molt de moda, no? Tu fas un tuit o un d'allò o tal, i la gent després et critica o et diu alguna cosa, i clar, tu no, si no surts als mitjans i tal, no estàs acostumat. I si no estàs acostumat, potser t'ho prens fatal i no ho saps digerir i tal, hosti, què passa aquí, no? I potser pots arribar-te a deprimir fins i tot. Que de fet hi ha molts nens que els hi passa això, que tenen problemes perquè veuen que hi ha uns amics que es fiquen amb ells a través de les xarxes socials o el que sigui, i això ha creat molts problemes de bullying o el que sigui. Ara el bullying aquest ja no només passa a l'escola, perquè les xarxes són 24 hores, no? I els amics estem connectats amb ells 24 hores, whatsapps i tal. I amb el tema dels nens també passa que tinc mal de panxa, mama, tinc mal de panxa, mama, tinc mal de panxa, i no, sí, ho fa per cridar l'atenció, no li passa res, en el fons és un tema de nervis, també. Per tant, escolteu-los quan us ho diuen. Molt bé, alguna cosa més? L'últim òrgan, que serien els pulmons. I els pulmons es poden veure afectats quan tens una tristesa prolongada, molt heavy, o al revés, quan tens un problema de pulmons et pot afectar el vostre estat d'ànim, de manera que tens una tristesa i no saps molt bé per què. De fet, els pulmons estan relacionats, és el que ens dona l'aire, no? Gràcies a això respirem. Sí, i tant. Quan sentim aquesta asfíxia que ens costa, que sentim un ofec, és la mateixa emoció a vegades d'una situació que no sabrem com portar. Aleshores, l'important és moltes vegades està relacionat amb deixar anar aquelles situacions que ens estan ofegant i que estem mostrant resistència a continuar arrossegant-les perquè ens fa por fer-hi front. A vegades és parlar, simplement. Simplement. Moltes vegades. I algunes coses que ens poden ajudar a curar els nostres pulmons són tots aquells aliments que tenen molta vitamina C, com els cítrics, les maduixes o el julivert. I ja per últim, si us sembla, jo volia tancar dient que moltes vegades mengem compulsivament. Quan mengem compulsivament té un efecte psicològic molt bèstia, perquè intentem omplir els buits amb el menjar que tenim de manera emocional. Per tant, si esteu fent dieta perquè us engreixeu molt, perquè teniu desitjos i ansietats, el primer que s'ha de fer és sanejar el cap i què és el que us preocupa i us fa aquests desitjos, i després aprendre a menjar bé i continuar-ho. Però la part psicològica està molt vinculada amb l'alimentació. Ens ha quedat molt seriós això avui, Molt bé, tu. Doncs, Gisela Riba, moltíssimes gràcies, molt agraït que hagis sigut avui al programa. A més, amb aquesta aportació tan i tan interessant i que moltes vegades no ens hi hem ni parat a pensar. Astrid, fins la setmana que ve. Gràcies. Adéu!